Hola, ja sóc aquí. Benvingudes, benvinguts. Quina millor manera d'invocar un autor que en el teatre que du el seu nom. I quina millor manera per acabar d'invocar a l'autor que fer-ho a través d'un actor. Un actor que amb l'ajuda de diferents elements d'utilleria i de la seva màgia demiúrgica aconseguirà amb pocs elements transformar-se en el personatge. Qui recorda aquells versos? I si els fem bona cara és perquè sí, perquè hi ha molts rams a dins del cossi i hem de somriure al mur i al taujar. I una cosa, senyora, és el negoci i una altra, el que vostè ve a suposar. I a l'hora prima de plegar i de jeure, recollim més tristeses que diners. No fem mal a ningú, s'ho pot ben creure. Nosaltres som floristes. I res més. Música. Música! Però sovint el més important del nostre personatge és el que les biografies obliden. Josep Maria de Segarra, l'autor, el poeta, l'home de teatre, el novel·lista, l'intel·lectual, amagava un secret. Un secret en forma de record infantil. Quan era petit, ell habitava un illot fantàstic, un petit món envoltat d'animals i vegetals. A Santa Coloma de Gramenet. Als estius, quan el Josep Maria de Segarra encara era un vailet, la casa de la família Segarra a Barcelona s'omplia de baguls que semblaven monstres amb les boques ben obertes. Ja estava tot llest per anar a la seva caseta d'estiu, el seu illot fantàstic. El jardí meravellós de la Torre Valldovina. L'anada a la torre acostumava a produir-se a principis de juliol. Dins les parets de la finca hi havia dues quadres amb vaques, cabres, porcs i un estable amb 6 o 8 cavalls pel cap baix. Un petit món vegetal, animal, voltat de conreus i dels canyars i les salzeredes que guanyaven espai a la sorra del Besòs.
Un dia em vaig fer amic d'un gos menut el que vaig salvar d'una pedregada. Tenia aires i forma de fox terrier, però completament falsificat. Era un gos de la més baixa categoria de gossos sense importància. El pobre alliberat segurament tenia molt més seny que tots nosaltres, perquè em saludà i es posà a seguir-me amb tal explosió de salts i alegries que jo n'estava més que esverat. Vaig posar-li Rin. El vaig cridar per aquest nom amb cert entusiasme i ell semblà admetre que realment l'havia encertat. Podreu comprendre perfectament les possibilitats de tota mena que un infant oferia a aquell arca de Noè. Tot plegat tenia, i encara té, l'aire d'un castell. Allà vaig imaginar 1001 aventures, duels trepidants interminables. La casa era una construcció generosa del 18, de planta baixa i 2 pisos, edificats al voltant d'una torre de defensa del segle XI, la paret de la qual feia 20 pams de gruix. Abans d'acabar, un últim record. Un dia es va incloure una novetat simplement embruixadora. El nostre petit i feble gramòfon produí una revolta en el públic rural de Santa Coloma. El posàvem en el terrat del primer pis, encarat al poble, i els assistents a l'audició gratuïta no se'n sabien avenir.